En este dia, des del canal de comunicació digital d'Alzira, volem donar la més sincera enhorabona i la nostra felicitació a la Fundació Bromera per el seu merescut guardó, que significa la medalla d'or al mèrit de les belles arts per al 2023, que avui ha sigut atorgada pel Consell de Ministres del Govern d'Espanya, posant en valor la seva trajectòria en la contribució al món cultural. Des d'ací volem donar la més sincera enhorabona a tots els membres de la Fundació Bromera, una empresa també que té la seva sede en Alzira, una empresa alcirenya que s'ha distingit al llarg dels anys per la promoció de la nostra llengua. Així que enhorabona i moltes felicitacions per a tots.